Bueno, jo admet que n'hi ha algunes excuses que jo encara gaste en mi mateix. La compensació, no?, de carboni. Pues fas una bona acció, replantes i penses que, bueno, com si no haguera passat res. No, i tant que ha passat, no? Bueno, jo el que no vull és que el capitalisme siga una excusa per a la inacció. Dir, no, tot està mal, el capitalisme és el culpable i ja està, no?, i no fem res. És fonamental que entenguem que d'ací no eixim separats i que l'acció individual no pot donar resposta a un repte col·lectiu com el canvi climàtic. Tota acció suma, però només la col·lectiva transforma. I això hem d'entendre-ho perquè d'ací eixim junts o no eixim. La manca de temps és l'arrel última de moltíssims comportaments insostenibles. Al final comprem coses embolicades en plàstic perquè no tenim temps d'anar a pesar-les. Agafem el cotxe perquè no tenim temps d'anar en transport públic. El que cal fer és garantir el temps suficient per a poder no escollir comportaments insostenibles.